Aquest diumenge s'ha fet el gran partit de futbol entre ovelles i cans. A diferència dels anys anteriors, no s'ha celebrat a la pista de sorra de Can Duran, com de costum, sinó que s'ha fet al camp de futbol municipal de Canovelles a causa de la sequera. Aquest any, com que amb el problema de l'aigua, allà sempre s'agafava una cuba de l'aigua, que aquell, el Francisco, és el que disfrutava, però aquest any s'ha fet aquí perquè tenim pou i d'aquí podem tirar l'aigua. No ha estat un partit de futbol normal, ja que s'ha jugat amb quatre pilotes de rugbi al mateix temps, fet que ha agafat per sorpresa els jugadors. El partit ha estat igualat en tot moment i així ho demostrava el marcador final, amb un resultat de 14-14. Vivo en Estados Unidos, en Ohio, la estado de Ohio, y fue muy divertido. No tenemos algo de esto aquí en Estados Unidos. Es muy diferente, pero fue muy divertido, me ha gustado. Yo desde petit vinc aquí amb la meva família i bueno, és una activitat per passar-lo bé amb tota Canovelles perquè ve molta gent i la disfrutes molt. La disfrutes molt perquè a l'aigua, a l'esport i tu passes molt bé. En acabar el partit, els jugadors s'han pogut refrescar amb aigua i també amb una taula plena de síndria per tal de recuperar les forces. Sense síndria jo crec que això no seria el mateix perquè acabes suat, acabes mullat i la síndria pues, t'entra molt bé per menjar. Al final els dos equips han fet una fotografia conjunta com a mostra d'esportivitat.